A pocs dies de començar el col·le, moltes famílies estan estressades pel tema de comprar els llibres de text. És per això que la majoria de col·legis han optat per utilitzar el banc de llibres. És el cas del Col·legi El Borchí d'Alzira. Bueno, són coses diferents. En principi, ja des de fa uns quants anys, la conselleria ens dota amb uns recursos, és a dir, uns diners per a la reposició dels llibres. Aleshores, quan arriba a final de curs, els pares voluntàriament s'apunten al banc de llibres i cedeixen els llibres a l'escola. Això vol dir que a partir d'aquest moment, firmant un paper de compromís, comencen a pertànyer ja al banc de llibres. I els llibres queden depositats en l'escola i el curs següent se reparteixen entre el nou alumnat. Efectivament, cada curs escolar se tenen que anar renovant de llibres que estan gastats i la Conselleria d'Educació ens dota d'un percentatge que creu convenient per a que cada col·le, pues, en aquest cas, vagi renovant de llibres en un 25%, un 30%, segons la dotació. És una ajuda molt gran per a les famílies i s'estalvien molts diners. Sempre és voluntari per part dels pares, i aquí vol renunciar voluntàriament al banc de llibres i se compra llibres normalment i ja està, i no passa res. A banda d'això, també, des de fa un temps, tenim també un bono llibre, un xec llibre, que s'otorga a les famílies que tenen xiquets en primer i en segon de primària, un xec valorat en 160 euros, que se canjea en les papereries o establiments que estan, diríem, adequats en el tema del banc de llibres. I suposa un estalvi bastant important per a les famílies. Estic per dir-te que el 98% de les famílies perteneixen al banc de llibres, són responsables, això sí, tenen que cuidar els llibres, es tenen que forrar a principi de curs i tornar-los en les condicions en què si alguna persona perd els llibres, o sigui, pues, clar, es té que reposar i es té que... Però bueno, és un tema que pot estalviar a les famílies molts diners al voltant, no sé, pues, estem parlant, si cada llibre va 30 o 35 euros, pues, multiplicar per 8, se pot suposar tranquil·lament 230 o 240 euros com a mínim. Un altre mètode que comencen a utilitzar diferents col·legis són les tablets, però no tots els centres escolars veuen que siga la millor opció. Per tant, que si és millor el de les tablets, són coses independents. Nosaltres així utilitzem les noves tecnologies, no estem renyides amb les tablets, de moment no les hem introduït. Bueno, puntualment en algunes classes sí, però nosaltres utilitzem el que és les noves tecnologies, pissarres digitals, ordinadors explícits per a infantil i metodologies actives, càlcul ABN en infantil i primària. I aleshores, ja et dic, estem sempre al costat de les noves tecnologies, però concretament un projecte de tablets no, nosaltres no tenim. Ni estem en contra, ni una cosa substitueix a l'altra. Això sí, ara ja està tot preparat per a que dilluns comencen les classes d'este nou curs escolar. Sí, està ja tot preparat. Bueno, efectivament, esta setmana anem locos perquè sempre hi ha coses que ultimar, mobiliari que canviar, dotacions que s'han vingut de les conselleries, en totes les escoles tenen igual, arreglant els patis, els jardins, en fi. Però més o menys, el principal és que el professorat estiga complet, i en aquest cas nosaltres sí que el tenim complet. Bueno, ara ens falta una mestra encara, però que arribarà la setmana que ve, però el principal és que els col·legis estiguen dotats de personal i de recursos. I vostè? De què és més partidari? De la compra dels llibres de text o d'utilitzar les tablets? Es poden substituir llibres per les noves tecnologies? Són preguntes que estan a l'aire i que cada col·legi utilitza el seu mètode.